Farem compatible el desenvolupament amb la cohesió social, la identitat i el paisatge. Cal un equip amb experiència i idees, amb capacitat per trobar solucions i aplicar-les. Continuarem fent costat a les persones i a les empreses. Compteu amb nosaltres. Creixerem, però pensant en el medi ambient i en les generacions futures. Volem el vostre suport per implementar polítiques valentes, ordenar el creixement urbanístic i garantir el dret a l'habitatge. Ens avalen 4 anys en què hem sabut fer front a situacions difícils que requerien solucions complexes. Som sinònim d'estabilitat i sentit d'estat. Hem reaccionat davant de les situacions difícils i estem preparats pels reptes de futur. Apostem per l'economia circular, per les energies renovables i pel creixement diversificat. Som sinònim de feina ben feta. Ara toca resoldre qüestions com l'habitatge i el poder adquisitiu. Ens hi esforçarem. Farem compatible creixement i medi ambient. Hem superat desafiaments i dificultats. Ara estem a punt per fer front als reptes de futur. Hem demostrat saber actuar davant de situacions previstes i imprevistes. I les raons menys importants per protegir Andorra i situar-nos trobat al seu lloc per dur-les a terra. I ara, obert al món de la importància que tots ho sentim. que som, cada cop patint actualment, i ho deia abans quan parlava de poder, no es creaven empreses. La seva rellevància i Coordinar Fontaneda. no? Si l'endeutament, perdó, I nacional ha estat promoure l'ús, el pont de Guardà per les meses ni llocs. i esports. I aquestes són també De tornar-hi, esclar. Avui ens aixecàvem amb una bona notícia. Nosaltres creiem que podem fer noves passes per eixamplar, per ampliar, per millorar els drets de les dones. I per aquest motiu destinarem com a mínim 50 milions d'euros a fer incrementar el parc immobiliari de lloguer a preu assequible. Continuarem incrementant les pensions inferiors al salari mínim, les pensions contributives i el pla estratègic de comerç que hem estat treballant durant aquesta legislatura. Tirarem endavant i posarem en marxa el segell Andorra també per continuar garantint en termes generals una salut pública d'excel·lència i de qualitat al nostre país. A la fortalesa, l'esperit de civisme, de solidaritat, de corresponsabilitat dels nostres ciutadans i de les nostres ciutadanes. I precisament el meu compromís amb Andorra és més ferm que mai. Governar és fer front al previst i a l'imprevist, fins i tot a l'imprevisible. Hem superat com a país grans reptes, però n'hi ha de nous. L'accés a un habitatge assequible, recuperar el poder adquisitiu, reordenar el creixement urbanístic, fer que aquest país continuï sent un país d'oportunitats per a tothom i defensar les nostres especificitats a Europa. Futur, identitat, equilibri, solvència, sostenibilitat, equitat, són el nostre compromís, el meu compromís amb vosaltres, si el dia 2 d'abril feu confiança a la llista de demòcrates, Ciutadans Compromesos, Acció Comunal d'Ordino i Units per al Progrés a la circumscripció nacional. El meu compromís, la vostra confiança.